Hola, em dic Hannah I he viscut a York fa 7 anys. Em vaig traslladar aquí per estudiar en la Universitat de York St. John, on vaig estudiar la llengua I lingüística inglesa amb l'espanyol. També vaig passar un any en Tarragona com part del meu grau. Al momento no uso la llengua catalana mai. Escuto algunas canciones en català, pero sembla difícil practicar sense classes o grups. La llengua catalana para mí creo que es muy fascinante. La veritat es que només vaig començar a aprendre la llengua per un projecte durante el bachillerat, perquè non vaig poder utilitzar l'espanyol, però al aprendre més I més de la llengua, I especialment per mi la història de la llengua catalana I com ha sobreviscut a pesar de tanta supressió, em fascina. Mai havia estat en York abans de traslladar-me aquí I no vaig saber res de la ciutat. Completament per sort vaig venir a encontrar una ciutat bellíssima I amb molta història I moltes coses per fer.